unitat didàctica passegem amb la Iosca l'Ovella de les Gavarres. Està destinada a cicle inicial. Aquesta activitat es distribueix en tres blocs. Cada bloc té treball previ a l'aula, una sortida i treball posterior. Durant les sortides, la primera vam estudiar els vegetals, vam anar al bosc, visitar camps de conreu. A la segona sortida vam visitar els animals, una granja, hem estudiat els animals del bosc també. I per acabar, els productors, hem visitat el mercat on els alumnes han fet unes enquestes en els paradistes per saber d'on provenia el que venien. Així doncs, amb aquesta activitat, els alumnes han pogut investigar, descobrir i aprendre la interacció humana a les Gavarres entre el passat i el present.